que cal valorar molt positivament la darrera sentència del Tribunal Constitucional, en tant que confirma un dret que nosaltres creiem que és fonamental en quant a avanç en llibertats civils, i crec que malgrat això, malgrat aquesta conquesta en matèria de llibertats civils, encara queda molt camp a córrer per aconseguir la igualtat real, perquè hi ha moltes discriminacions en el camp laboral que encara cal remoure. Per exemple, en el camp laboral com en molts altres camps, i per tant creiem que s'ha avançat moltíssim, que aquest és un país que venia d'un endarreriment històric en termes democràtics i que en canvi ha aconseguit situar-se com un dels països capdavanters en quant a drets i llibertats civils pel conjunt de la ciutadania i també, evidentment, pel col·lectiu LGTB. Doncs en aquest sentit he de dir que estem preocupats perquè la dreta governant a Espanya havia recorregut, per exemple, la llei del matrimoni igualitari i per sort ha sortit aquesta sentència, però és que nosaltres considerem que el risc amb la dreta a Espanya o amb la dreta a Catalunya no és no poder seguir avançant, sinó inclús que hi pugui haver alguns retrocessos. A nosaltres ens preocupa, per exemple, que el govern de la Generalitat, encapçalat per Convergència i Unió, no hagi tirat endavant la llei contra l'homofòbia que estava ja redactada i preparada perquè pogués aprovar-se pel Parlament de Catalunya. O ens preocupa que, per exemple, en la qüestió del memorial democràtic s'hagi pràcticament desmantellat i, per tant, tot el que fa, tot el que té a veure amb la memòria de la repressió dels LGTB a Espanya durant l'època del franquisme, això ha quedat absolutament descuidat, també, no? Per tant, ens sembla que és una gestió que no es pot valorar positivament. Nosaltres, en primer lloc, el que faríem és recuperar aquest projecte de llei que vam deixar preparat, el projecte de llei contra l'homofòbia, i aprovar-lo, i a més estudiar un paquet de mesures per remoure aquestes discriminacions, aquests sostres de vidre que pateix encara molt la gent del col·lectiu, i especialment en el camp dels transsexuals i transgènere, que ens sembla que pateixen una doble i triple discriminació. Aquest és el resum. Després, evidentment, convido a llegir el programa perquè hi ha moltes coses que no són específicament adreçades al col·lectiu, però que com són en matèria de política social i econòmica, també tenen el seu interès per tothom.